gentlemen, amb tots vostès, Sant Magí. Alegria, que és festa major. Alegria, encetem la boda del racó. Alegria, que és festa major. Com cada any has de plantar el coriandre i posar xampany dins del porró. Aprenem i corre, vinga, cuita, salta, balla, canta la cançó. Tiro-liro-liro-li, tiro-liro-liro-lo, avui matem el capó. Tiro-liro-liro-li, tiro-liro-liro-lo, avui és festa major. Visca el pa, visca el vi, visca la mare del meu padrí. Alegria, que és festa major. Alegria, perquè el nostre sant és el millor. Alegria, que és festa major. Estimats germans, heu de seguir l'exemple d'un patró com el nostre, tan colossal, que en lloc d'un temple li hauríem d'aixecar una catedral. I que el sant ens faci bons de tots plegats. Si és que ho vau fer, i ens sent. I s'ha acabat. Amén. Visca el pa, visca el vi, visca la mare del meu padrí. És una espècie de cavaller amb matxo. I damunt de l'ermita jo... I diu, bueno, fem ara que mos quedem a dormir. Abans es fa sí, que és el que esmorzem. I fem un tallat. Quan la passis al cine, avisa'm, eh?
I que no em cobres entrada. Què, ho portes bé, això? No, la veía. Normalmente se lo he hecho por eso. Y vaig a preguntar-li. Perquè sortireu a Eivissa, sortireu a l'hora. Bueno, vosaltres no feu, però és igual, sortireu a l'hora, eh? Res de sortir si no és aviat, a l'hora. I després si no em demanes el permís Tira. Cuidado. Vols estar al pati jo? Jo i el Martí. Ah, em fas una? Però com va? Que m'has agafat aquí? Aquí al mig? Bueno, aquest camí que puja cap a... No m'han deixat. Bueno, o al màxim, quan està obert. O a Tarragona,
Ja, poseu-se aquí a l'escena tots tres, Pep. I quan passi us faré una foto. Bona tarda. Volia fer migdiada, no? Volia fer migdiada, no? Un altre, perquè ens van tindre preparats i anar un cotxe. Mira el cavall! Dieu!
Sí, una altra vegada, vinga. Protagonista. Grupo A. Ah, ànims. Bones. Rafi, agermanat amb... Ah. Aneu pel mal carril de la carretera. Espera. Aquesta és bona, eh? Ara no sé caureu. No l'enganxis amb un xerrillo. Això és bo, eh? A mi no, però a l'Edu Ja sí, que va tentar totalment. El número 11 ho deixarem a la bústia. Sí, una bolla de bate y 8 kilos, pero... 8 kilos, ¿eh? Porque si fuese un martillo... Si fuese un martillo... Lo reparo porque ha pinchado la bola.
Un momento y la planta lo que Saludeu, hola! Vinga! Què estàs fent, un reportatge o què? Més o menys. Més o menys, sí. Sí? Perquè veig que un rato aquí... Mira, darrere. Ja està bé. Gràcies, vinga.
Ahorita ya acabó, ya tocaba. ¿Eh? ¿La Rambla va?
Passi-ho bé fins l'any que ve. Passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé i moltes gràcies. Passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé fins l'any que ve. Passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé i moltes gràcies. Passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé fins l'any que ve.